We Are Remix. Els somnis i els anells, tots toquem el vent. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. One Piece. Gràcies a aquest opening, a aquesta versió, tenim més lletra del We Are. La segona tornada ens apropa més a una versió llarga, completa, del Rere els somnis. A tota vela. A tota vela, dia i nit, tots toquem el vent. Que el tresor més gran del món no és or ni diners. És un dels primers remixos oficials del We Are. Mira que n'hi ha, ja hem parlat abans de versió, però crec que aquest és dels primers que es van fer com a remix. La canten els mateixos artistes que van cantar l'Ending 17, el segon dedicat a la Nico Robin. Tornem, el que hem dit abans, David González canta el que sigui i la fa molt semblant al remix original del We Are. Veuràs, veuràs, veuràs. One Piece. Vale, ara anem al segon millor opening segons la Cris, que és l'opening 10.